genuïna, fins i tot pels més lletraferits, pot ser que en algun punt diguis, hòstia, això què vol dir? Però en tot cas s'entén perfectament el que diu. Aleshores, per commemorar aquest 50è aniversari de la seva mort, llegirem uns fragments, dos fragments cadascuna de les persones que som aquí, de llibres diferents, de Solitud, d'un film de 3.000 metres, de drames rurals. I per trencar una mica el gel, encara que sigui estrany, començaré jo. Un film 3.000 metres. Pues los obreros han dicho lo contrario. Aquella observació del jutge el ferí doblement. En la seva vanitat, que començava a desenrotllar-se prodigiosament, i pel fet d'haver-lo trobat, sinó en mentida, en un com intent de mistificar la veritat. Després d'un instant de turbació involuntària i sota l'influx d'aquella mirada fixa i penetrant, bo i a través dels vidres de les ulleres, que li produïa a dintre com una revolta, com un impuls de protesta, explicar en un castellà treballós i ridícul, propi del veritable indocte que ell era, el que havia passat. Ara, a continuació, es llegirà un text de la Raquel Albiol. Gràcies, Enric. Caires vius, carnestoltes. La marquesa s'estava a son lloc de costum darrere els vidres del balcó i guaitant distretament a fora. Per son cervell somogut passaven records vegatius d'altres temps, nuvolades enroentides pels raigs llunyes del sol post de la seva joventut. I son cor, llibert a la fi de les antigues prevencions que l'emmurallaven, sentia vivors caldes, rufegades de plenitud que li feien veure tot lo del món enterament distint de com ho veié fins aleshores. I ara ens llegirà la Montse Pérez. Bon dia i bona jornada. Un film 3.000 metres a Caterina Albert, com ha dit l'Enric. Diu així: el magnífic escobrament del Pla del Palau, els entrellucs sobre el mar, la doble renglera de palmeres muntant la guàrdia en el passeig de Colom, ja eren quelcom mai no vist. Quelcom que parlava d'una vida que cap parentiu no tenia amb les limitacions gironines. Ell coneixia el monument al Gran Genovès per les postals i li havia fet l'efecte d'una petitesa de fireta i ara tenia que aixecar el cap per resseguir-lo en tota la seva alçària. En Peroi, llegint-li l'admiració en l'esguard de Doc i molt satisfet del seu paper de Cicerone, declarà tot seguit: tu, aquesta columna, així com la veus, diu que és feta a peces i foradada com una canyeria. Si puja per ascensor i del cim estant, diu que veus mitja Espanya. I anirem un diumenge amb la Carlota. Ja ho tenim tractat. Noi, hem de seguir-ho tot per treure'ns la llana del clatell. La Carlota diu que se'n coneix tant que vinc de fora. I ara us llegirà l'Àngel. Bon dia, jo també llegiré un fragment d'un film 3.000 metres. El narratat havia encertat de ple la seva profecia. Temps ha que els diaris parlaven d'en Nonat, sense anomenar-lo, naturalment. Temps ha que retreien les gestes d'aquell heroi invisible que falconava ací i allà a la ciutat amb pocs extraordinaris que escandalitzaven els pacífics burgesos, admiraven envejosament els professionals i feien tornar boig els desconcertats policies. Però mai no haurien dit aquests que els fets isolats i tan diversos que venien esclatant feia llarga temporada tinguessin un arrel comú, millor dit, fossin obra d'un sol enginy, fertilíssim i multicolor. I ara us llegirà la Rocío. Solitud, de Caterina Albert. Autoconeixement. Li semblava que son pensament creixia poc a poquet, apartant-se d'ella, allunyant-se cap a l'infinit i prenent la forma semiesfèrica de la volta constel·lada. I ella, punt central d'aquell pensament dilatat que semblava abraçar-ho tot, comprenia sense esforç el que no havia comprès mai encara. Veia clar el costat fosc de totes les coses estades i amb una claredat tan neta, tan diàfana, que ella els feia creus
de la passada ceguera. Ara l'Enric. L'enveja de Drames Rurals. Més va passar un any, després un altre, sense un menut senyal, i marit i muller, impacientant-se, van sentir que l'angúnia els torprenia. Son anel, a poc, va concentrar-se, va anar fent-se tossut i es tornà idea fixa. En aquell punt, el poble olorà el drama i, amb son instint pervers de bèstia inferior, clavà l'urpada al punt que més dolia i els anomenà forros, el motiu pregoner de sa desgràcia. I ara l'arrencant. Solitud, de ballada. Després, baixar lentament del regatell i sense afegir el tremut, sense tombar la cara, sense res més que la roba de l'esquena, la dona, èrtiga i greu, amb el cap dret i els ulls ombrívols, emprengué sola la davallada. Les filtracions de la solitud havien cristal·litzat amargament en son destí. I ara, no me'n sapere. Els darrers anys de la seva vida, la Caterina Albert va anar fent un recull de frases fetes perquè deia que la llengua catalana s'estava perdent i les va recollir en una obra que es diu Quincalla. Us en llegiré quatre. Diu així: ocell que no vola és fruita de cassola. Ni el jove ni el vell els convé llana al clatell. El que va descalç, les sabates no li fan mal. I qui es lleva tard i es colga de jorn, no diu gaires pans al forn. Gràcies. I ara, l'Àngel. Solitud, la resignació. La dona feia temps que havia après a guardar-se per ella les impressions i se les guardà una vegada més, però d'aquella caigué la balança. Li havia anat fugint tot de mica en mica. Primer la consideració, després l'afecte, més tard la paciència. Ara acabava de trencar-se-li la darrera anella de la cadena, la resignació. No li quedava per aquell home més com menyspreu enfarasit que en 24 hores s'enverinà d'una gran violència. I ara tancaré la narració. Vale, amb aquesta darrera lectura acabaríem el que avui hem volgut fer des del Centre de Demostració Lingüística de Cornellà. Nosaltres, l'Enric, crec que ara al començament no us ho ha dit, som els representants dels diferents partits, dels grups municipals en el Consell de Centre, i aquesta acció em sembla que és la primera vegada que la fem. No volem que sigui la darrera. L'any que ve, que és el 25è aniversari de la Jordiada, esperem fer-la molt més ampliada, amb molta més gent, o sigui que esperem comptar amb molts i moltes de vosaltres. Jo clouria amb aquesta darrera intervenció, però volia aprofitar per dir que també fem un homenatge a una dona que no va poder escriure amb el seu nom. Va haver d'amagar la seva identitat per poder publicar. És una manera també de reivindicar no només la llengua, sinó com les dones han de visibilitzar-se encara, llavors i ara, i tenir encara força per atrevir-se a editar i a poder expressar els seus pensaments. De Caires vius, de Caterina Albert, sota el cel. Mirant de dalt del terrat, s'hauria dit que havia plogut sobre l'hort una gran gotellada de sang. Tot era una estesa de motes vermelles, un esplèndid floriment de clavells encesos com la grana, que exhalaven intensa flaire d'espècies, picant i violenta, que s'expandia pels aires i atacava el respir de les persones. Molt bon dia i moltes gràcies.